del món casteller. Per exemple, va ser l'amfitrió d'una trobada que va conduir a la realització del primer monument als castellers, inaugurat a Vilafranca per la Festa Major de 1963. Durant molts anys se'l podia veure per les places castelleres més importants, tot documentant amb la seva càmera de 8 mil·límetres les actuacions més assenyalades del calendari casteller. Aquestes filmacions tant podien servir per engrescar la canalla d'algun col·legi de la vila, per tal que estiguessin castellers, com per oferir-les a colles novelles amb motiu de la celebració de les seves diades, del qual formaven part destacades personalitats del món de la cultura del nostre país, com Maria Aurèlia Capmany, Jaume Vidal Alcover, Joan Reventós i Carner o Joan Antoni. Per la Festa Major Vilafranquina, Oriol Rossell ja feia castells, pilars sobretot, a la Cercavila i llevant de taula de les colles convidades. Gràcies a tots i perquè resulta que a la meva edat ja m'ho permet, ja deia coses també. Tinc 90 anys i ja no s'està per això. Però comprenc que aquí sou vosaltres aquí, n'hi ha molts que potser mereixen més l'honor que m'han fet a mi que no pas jo mateix. Perquè aquí hi ha gent que s'ho de castellers. Bueno, no puc dir res més i diu a les colles castelleres dels oficinats, aviam si anem perdurant i aviam si val fer més coses. Gràcies, sí, moltes gràcies.